Espiritualitat, equilibri, simbolisme i sensualitat. Tots aquests atributs van fer que Laurent Martin, més conegut com a Lo, s'enamorés del bambú. Amb l'exposició Sur les chemins du bambú, aquest artista francès obre la programació d'estiu de Can Mario a Palafrugell en una mostra que comparteix amb una selecció de les obres de 3 joves escultors del taller BDN i de l'artista audiovisual Narcís Santamaria. Lo ha convertit el treball del bambú en l'eix de la seva vida des de fa 10 anys, assegurant que el material li ha servit per trobar l'equilibri que no tenia quan es dedicava al món de la publicitat i de la moda. L'artista ha viatjat per Laos, Tailàndia, Vietnam i la Índia per retrobar-se amb els orígens d'aquesta planta i conèixer a fons les seves característiques. El procés creatiu que l'ha portat a confeccionar les escultures mòbils va començar a la Bambusserie de Sevans i s'ha allargat durant 2 anys. Corta el bambú al principio, le da la curva, lo tensa y lo deja durante meses a la intemperie para que con el tiempo, con la climatología, el bambú vaya, podríamos decir, madurando o curtiéndose, adquiriendo esa forma, ¿no? O sea, es decir, la humedad le afecta, el sol le afecta, el viento le afecta. El bambú es un material vivo que absorbe la humedad o reseca. Entonces, ese tiempo es necesario para que adquiera la pátina en cuanto a color y la estructura o la resistencia o la flexibilidad que lo necesita para después hacer la pieza final. Per l'artista, el bambú és un material únic que representa l'equilibri i que alhora està ple de contradiccions contraposades, perquè és rígid i sòlid però també flexible i és buit i ple al mateix temps. Per entendre millor aquestes propietats es convida el públic a interactuar amb el material. Hablábamos del movimiento antes, pues es la esencia de mi trabajo es trabajar sobre el espacio, el movimiento, la luz y por supuesto la energía que emana de las piezas, que esto es muy importante. Entonces el tacto, y si los tocáis, tiene realmente un tacto muy especial, muy suave, muy sensual. És un material muy sensual, sí. Les 3 exposicions de la Fundació Vilacases de Palafrugell es podran visitar fins al dia 27 de novembre.